els darrers segles, els éssers humans hem trencat l'equilibri de la biosfera, destruint els hàbitats naturals, desforestant grans superfícies, generant muntanyes de residus malgastant recursos naturals, contaminant l'aire. i enverinant rius i mars. El nostre planeta està en perill. Sí. I què hi podem fer nosaltres? És fàcil, canviem les nostres accions i actituds quotidianes. Per dur la boca neta, no cal fer vessar l'aixeta. I per fer bona olor, tampoc cal usar aerosols. Si no vols contaminar, energia has d'estalviar. Sols fa falta organitzar. A l'hivern estarem ben calentons si tanquem portes, finestres i balcons. Aprofitant el sol i estudiant sense sons. Si la natura vols protegir, no has d'embrutir. Qui respecta el medi ambient és molt més intel·ligent. La terra és com un jardí, que és de tots, de tu i de mi. Oi que vols que faci goig? Doncs no facis pas al boig. Si posem cada cosa al seu contenidor, Segur que tindrem un món millor. En el bany més lleugeret, que per dur al darrere net, Tampoc cal un oceà, ni tan sols saber nedar. el teu petit gest pot canviar el món. tingueu-ho clar. El futur de la Terra també depèn de tu. Ara, digueu-me què li han fet al bosc, que no hi ha arbres. A l'hivern no tindrem foc ni a l'estiu lloc,